Tenim encara 25 minuts més per endavant aquí a sessió plenària, 25 minuts que invertirem ara en seguida a prop l'actualitat de Sitges des de la perspectiva de Manu Rodríguez, en regidor no adscrit, que com en el cas anterior també serà candidat a les properes eleccions municipals, però aquesta vegada ho serà per la formació Valents. En tot cas, amb ell doncs, ara en parlarem de tot plegat. Manu Rodríguez, gràcies per tornar a sessió plenària. Com està? Molt bé, gràcies Pere. Bé, doncs una nova oportunitat, tenim uns mesos de molta feina, molt de treball, amb un equip molt il·lusionat amb el futur més proper, i amb molta feina. Ja et dic que estem en moltes reunions i preparant un programa molt potent. Que ara feia temps que no el veia, tant de temps que l'última vegada que va venir encara era regidor de Ciutadans, i pocs dies després anunciava la marxa cap a Valents, i en tot cas per això ara vostè és regidor no adscrit. Amb què canvia per això en el seu missatge? Ha canviat alguna cosa en el seu discurs, en propostes? És a dir, què implica passar de Ciutadans a Valents? Sí, d'una banda, jo ho vaig explicar crec que prou bé en el seu moment. D'una banda, hi havia una greu manca d'estratègia, especialment des d'una perspectiva clarament municipalista. En segon lloc, una manca absoluta d'autocrítica per part de determinats dirigents a l'hora d'assumir responsabilitats. I jo crec que aquestes coses, no només per part meva, sinó per part de tot el meu equip i gran part, el 90% de l'afiliació de Ciutadans a Sitges, es va donar de baixa i va donar el pas cap a Valents. Doncs Valents és una formació política constitucionalista, però amb un prisma a Catalunya, principalment als municipis, surt d'una proposta municipal i, de fet, ho hem dit clarament, nosaltres actuarem amb estratègia, però principalment mirant pel nostre municipi, i especialment a l'hora de treballar un programa electoral i especialment en els futurs pactes que no vinculin. És a dir, nosaltres no direm que no perquè després estigui, com va passar en el cas de Ciutadans, estigui la CUP o Esquerra Republicana al govern. Nosaltres evitarem que Esquerra Republicana o la CUP siguin al govern si és per Valents, no? En canvi, en el cas de Ciutadans, va mirar cap a un altre costat i no va assumir les seves responsabilitats. En tot cas, això té més a veure amb política nacional o amb la direcció nacional, o diguem-li com vulgui, però a nivell local, la ideologia, per entendre'ns, la política, l'estratègia és la mateixa? Vostè pensa el mateix avui que fa un any com a regidor? A nivell municipal nosaltres seguirem defensant, per exemple, que les platges de Sitges tinguin sorra, de mirar per projectes participatius i que siguin de futur per la vila, on tothom es pugui sentir còmode, per unes millores en els serveis públics, per unes millores en la neteja, la seguretat, amb millors serveis, sobretot als barris més descentralitzats, especialment també pensant en el barri de les Botigues, al Garraf, o a Vallpineda també. És a dir, pensem que les polítiques municipals en aquest punt no han canviat, perquè al final nosaltres el que volem fer és municipalisme, i la qüestió és que allà on estaven no ens permetia moure'ns d'aquesta manera. No? Mm-hmm. Parlem també, suposo que també farà referència a equipaments municipals o no municipals, i en aquest sentit sobre la taula últimament s'ha parlat de l'escola Pia, perquè finalment s'ha resolt una mica el que serà el seu futur, també, i després parlarem també de l'escorxador. Comencem, per exemple, per l'escola Pia, aquesta escola concertada, que hi havia la possibilitat potser de traslladar-se a un altre espai, i finalment es queda allà on està, amb una reforma, i que a més en l'últim ple crec que va ser, doncs, es va fer una modificació urbanística que facilitava justament això, no? aquesta rehabilitació. S'ha gestionat bé? Era l'opció que preferien vostès? I de fet, bueno, és que no és una qüestió que va favorita nostra, és a dir, aquí hi ha una qüestió que també els pares i les mares de l'Escola Pia i l'associació de l'Escola Pia havien reclamat durant molts anys. És cert que les instal·lacions de l'Escola Pia ja estaven una mica desfasades, necessitaven una certa rehabilitació i també una adaptació a les circumstàncies actuals. Es va plantejar, tal com has comentat, la possibilitat de passar-la a un altre indret del municipi, però finalment s'ha decidit aquesta solució. Jo crec que hi ha consens per totes bandes, i per tant nosaltres, un cop vam estudiar i un cop es va elevar a ple
aquesta proposta doncs, la vam valorar molt positivament. No? Per tant, jo crec que finalment es resol, com a mínim es resol, no és que sigui un problema, però sí una reclamació per part dels pares i mares de l'Escola Pia que portaven molts anys al darrere. No? Per tant, aquí vostès donaven sobretot prioritat al que demanaven les famílies. Finalment, no, una resposta consensuada. Nosaltres no tampoc érem, dèiem que no tampoc a la possibilitat de moure un altre indret, perquè també era una de les possibilitats i, de fet, es plantejaven doncs, fins i tot altres possibilitats, com ara doncs, tenir una formació professional dins de l'Escola Pia i també en aquest altre indret, i que les instal·lacions actuals passessin a nom de l'Ajuntament i gestionades per l'Ajuntament, però finalment s'ha decidit aquesta opció. Hi ha hagut consens, és a dir, hi ha hagut un consens, un acord per de totes bandes, i per tant nosaltres aquí no tenim res a dir. És a dir, crec que al final és una qüestió, és una solució que es dona, i finalment estem contents que s'hagi donat resposta. No? Finalment, doncs, l'Escola Pia de Sitges que es quedarà on està actualment i pendents d'unes obres que en principi haurien de començar l'estiu de l'any que ve. Un altre equipament, parlem ara de l'escorxador, un equipament en el que hi ha relativament poca activitat i que justament aquesta setmana s'ha aprovat ja com el projecte, no?, d'execució per a la seva reforma. No sé què en pensa a nivell d'això, no? D'equipament, més enllà de la qüestió estètica de la... Yeah. Bueno, al final la qüestió dels equipaments doncs, és tenir-los enllestits, és a dir, el problema no és, és a dir, el problema és tenir un equipament i que no se li pugui donar un ús adequat, o potser que hi hagi un ús privatiu que no doni respostes a les necessitats del poble, no? o a un interès públic. Jo crec que en aquest cas és una bona notícia també la rehabilitació de l'escorxador, i per tant la qüestió serà sobretot l'ús que es pugui donar de cara al futur. Entenem que serà un ús que serà d'interès públic, i per tant aquí tenim poc a dir. No? Aquí la qüestió, jo, més enllà del tema de l'escorxador, aniria també al tema del patronat, no? Que també aquesta instal·lació municipal ja porta més de 4 anys aturada i encara estem esperant resposta per part de l'Ajuntament. No? Per tant, crec que hi ha moltes coses a fer per part del govern, però ja se li ha acabat el temps i jo crec que serà el proper govern qui hagi de tirar endavant els nous projectes. El patronat, refereix. El patronat, sí. L'escorxador, per tant, entenc que vostès consideren que feia falta, sí. i que els usos seran, sí. Sí. Seran els correctes, exacte, per dir-ho d'alguna manera. També aquesta setmana ha estat notícia el sorteig de la segona promoció d'habitatge social, que potser són coses independents del que ara apuntaré, no? Però vostès també han estat notícia per haver assegurat que el govern actual de Sitges afavoreix l'arribada d'ocupes a la població a partir de l'elaboració d'aquest reglament de l'habitatge d'inclusió social, crec que és, sí. que es diu. No? Així és. És una afirmació d'aquelles... No, llampants, agosarades. No són agosarades, és a dir, agafes el reglament i en el punt, l'article 5, veus que l'Ajuntament habilita només pel fet, el sol fet de ser un ocupa, és a dir, donar un cop de porta i entrar i empadronar-te durant un any, la possibilitat ja està al mateix nivell que qualsevol persona vulnerable per poder accedir a un pis del fons de lloguer social. No? Pensem que a diferència de l'HPO, el fons de lloguer social són determinats pisos per persones molt vulnerables, és a dir, estem parlant de persones que estan patint una execució hipotecària, persones que han sofert violència masclista, persones amb discapacitat, fins i tot persones sense llar, i després un calaix de sastre que és persones vulnerables. Home, i no té cap sentit que, a més, haguessin ficat la previsió legal de persones sense cap títol jurídic i ni cap dret jurídic sobre un habitatge. Per tant, tots sabem que l'ocupació a hores d'ara és un delicte. Per tant, estan posant al mateix nivell a persones presumptament delinqüents respecte a persones realment vulnerables. No? Després ens deien, no, és que clar, és que també són vulnerables. No, perdona, és a dir, ja la previsió de vulnerabilitat ja ve fixada, per tant no cal ficar els ocupes, i això nosaltres creiem primer
que és deixar al mateix nivell a persones realment vulnerables, que realment ho necessiten, a persones que realment no fan bé a la societat, que realment aquí el que fan és un cop de porta, entren i s'està fent un efecte crida perquè vinguin a Sitges a ocupar i després tenir un lloguer social, no? Uh-huh. N'hem parlat després amb el govern sobre aquest tema, és a dir, va sortir, crec que també és que jo, amb el ple, diguéssim, però no sé si després... És que jo, de fet, crec que la majoria de grups no es van llegir el reglament. Jo crec que aquest és el problema. Jo crec que l'única persona que s'ho va llegir va ser la regidora de la CUP, la Júlia Vigó, que era la responsable de serveis socials, i, a més, ho van presentar per via d'urgència i sense gaire termini. Per tant, jo crec que no els hi va donar temps a mirar-s'ho. Jo tinc la mania de mirar-m'ho tot. I clar, jo crec que no s'ho esperaven. Crec que finalment ho retiraran. Nosaltres vam presentar al·legacions per retirar aquest punt perquè ens sembla indecent que es posin els ocupes al mateix nivell que les persones realment vulnerables. No? I diu que creu que s'acabarà retirant aquest punt? Crec que sí, i espero que sí, i desitjo que sí, perquè al final jo crec que això ha estat una aposta de la regidora de la CUP i en canvi de la resta de grups jo crec que no, ni s'ho esperaven. És a dir, van aprovar perquè el paquet entrava no només el reglament, entrava també la creació del Fons Social d'Habitatge, no? I era una manera de ficar pel darrere, per la porta del darrere, el reglament, i dins del reglament, en aquest punt 5, ficava també la possibilitat d'incloure ocupes. A més, persones que es poden inscriure, empadronar Sitges en un any, i en aquest any ja tindrien dret a aquest fons social, però pensem que els procediments judicials de desnonament, sabent com funcionen actualment els procediments judicials, mínim triguen un any i mig, si es presenta recurs d'apel·lació podrien trigar molt més. Clar, aquestes persones ja, només pel fet d'ocupar, ja tindrien via lliure a poder inscriure-se en aquest fons social d'habitatge, no? Per tant, nosaltres creiem que no es pot posar, com he dit, al mateix nivell ni fer aquest efecte crida perquè podria suposar un greuge molt, molt gran, no? Parlem de Vallcarca, el projecte que ja fa unes setmanes que n'anem parlant i que en parlem amb tothom perquè és un projecte de grans dimensions. De fet, la mateixa alcaldessa deia no, és que és un projecte pràcticament de país, que estarà a Sitges, però que n'ha de parlar tothom també. No? Vostès què els hi sembla? No? Un projecte que ja veurem amb què acaba, però que d'entrada es diu que seria un projecte vinculat a indústria tecnològica i que hi ha aquesta part així que no sabem si és gran o petita, aquesta part residencial també. No? Bé, nosaltres ho hem dit clarament diverses vegades, nosaltres som favorables a estudiar la possibilitat de tenir un hub internacional de noves tecnologies o fins i tot d'empreses de ciberseguretat, d'intel·ligència artificial. Crec que donaria una altra noves oportunitats a Sitges i a més estaria molt ben comunicada perquè tindria tren, tindria autopista, tindria Barcelona i aeroport molt a prop, és a dir, posaria Sitges jo crec que en un punt molt, molt interessant. Tot i així, he de dir que la part residencial no la veiem, és a dir, nosaltres no som favorables a incloure aquesta part residencial, creiem que aquest projecte de Vallcarca, si s'engega finalment, haurà de ser específicament per aquest hub d'empreses i sobretot per dinamitzar molt l'economia sitgetana. No? L'ha vist directament vostè aquest projecte? No, no he tingut oportunitat. No. De fet, ha estat un projecte que va sortir en els mitjans de comunicació i em consta que hi ha alguns grups de govern que es van reunir amb els responsables d'aquest projecte, però encara no ens han trucat ni ens ho han explicat directament. No? Per això, hi ha grups de l'oposició que es queixaven d'això, no? Que no han tingut accés, de fet, a la... Cap d'oposició, Mònica Gallardo, deia jo l'he vist però com a presidenta del Consell Comarcal, no com a regidora. No? Així és, pensa que els grups que estan al govern tenen més facilitat a l'hora de poder conèixer directament i de primera mà molts projectes. No? A nosaltres des de l'oposició ens arriba ja d'una manera molt indirecta o quan ja volen que s'aprovin les coses. No? És a dir, que moltes vegades ens compliquen les coses per tenir accés a determinada informació. En aquest cas la senyora Gallardo té tota la raó. I ja dic que nosaltres estem oberts i amatents per rebre aquestes persones i veure i valorar el projecte que tingui
Sobretot, en, com he dit, aquest hub tecnològic de Sitges per poder dinamitzar l'economia sitgetana. No? Em sembla que hi ha força consens entre govern i oposició, eh? pel que diem, tant perquè tothom veu interessant aquesta part tecnològica i en canvi la residencial no tant. Crec que serà un projecte doncs, que realment tirarà endavant, o a vegades aquests projectes acaben una mica com... Home, jo crec que hi ha coses que potser et diuen avui una cosa i el dia, és a dir, el següent mandat et diuen una altra, no? Jo poso un exemple. En el cas de la sorra de les platges, veiem imatges de l'alcaldessa, l'Aurora Carbonell, fa 3 anys en una draga, no? Quan s'estaven dragant les platges de Sitges, no? I defensant la necessitat de dragar i aportar sorra, no? A les platges de Sitges. I després, amb el seu pacte amb la CUP, ja vam veure com que portem més de 3 anys sense dragar les platges, sense buscar una solució definitiva a les platges de Sitges, ni poder trobar una solució definitiva al litoral sitgetà en cert equilibri. No? I hem vist que les coses, o de vegades les paraules se les emporta. En aquest cas, la pròpia alcaldessa deia unes coses i ara defensa unes altres. No? Mm-hmm. Parlem del Club de Natació, que també és una entitat que últimament es diu que pot... la seva continuïtat també passa per un moment complicat, no? Uh-huh. Una entitat que a més té una part municipal, sí. En fi, no sé si vostè també està preocupat o no sobre... Sí, sobre no, ja... Bueno, preocupats està tothom, no? Sí. Suposo, però... Hi ha molta preocupació pel tema del club, no? Perquè pensa que inicialment s'havia constituït un consorci entre l'Ajuntament i el club, amb l'Arsal es va haver de liquidar i a més hi havia un deute hipotecari que també havia d'assumir el club en aquest cas. No? El problema és que portem 7 anys sense trobar una solució definitiva. Ni l'anterior govern ni l'actual han volgut treballar de valent i trobar una solució definitiva en aquest cas. El que nosaltres aquí sí que defensem és que en el tema de les instal·lacions es valorin en el preu de mercat actual, és a dir, que no s'agafi un preu antic que no té res a veure amb el preu actual. No? Jo crec que aquí al club, a més, estem parlant d'un club històric de més de 90 anys d'història i que bueno, en pocs anys ja farà el centenari, i que representa molt per molts sitgetans, no? Molts sitgetans han après a nedar ja a l'inundació i a més té un important capital de socis, no? I de persones molt vinculades a l'entitat. I d'altra banda també és una entitat que té molt esport federat. Clar, a diferència de la piscina municipal i d'altres clubs, evidentment aquí hem de defensar també, jo crec que l'Ajuntament ha de treballar en un pla municipal de l'esport federat per poder donar sortida i treballar conjuntament amb el club la sortida d'aquests esportistes no federats del club i que com a mínim es pugui garantir aquesta continuïtat. No? Uh-huh. Un pla municipal d'esport federat? Sí. Però pel conjunt d'entitats esportives o específicament per... No, entre Club Natació i també la resta d'entitats esportives. Jo crec que ja s'han de trobar sortides, no? I sobretot jo crec que aquí la qüestió és trobar una sortida a la situació de les instal·lacions. El que no ens ha explicat ara, a hores d'ara, l'alcaldessa és què faran. El que sí que ens consta és que han presentat un preconcurs i de fet no hi ha, de moment no s'ha dit res. Jo crec que estan esperant, tirant la pilota cap al davant i esperant que s'acabi el mandat i qui arribi ja s'ho trobarà. No? Però políticament no hi ha consens sobre el que parlàvem del preu, del valor, no. Sobre si ha de ser un o ha de ser l'altre, no hi ha consens? No, no hi ha consens. Aquesta és la qüestió que ens sobta bastant. No? D'una banda, el darrer govern no va voler assumir aquesta situació, no va parlar, mirava cap a un altre costat, i aquest govern sí que és cert que ja va aprovar el tema, la qüestió de la liquidació, però no ha volgut fer cas, jo crec que per diferents motius, potser per manca de coneixement, per falta d'interès o potser falta de comunicació amb l'entitat. No? I crec que aquí és molt necessari seure's amb l'entitat i intentar trobar una solució que pugui ser consensuada amb l'entitat i sobretot garantir la viabilitat a futur. No? Uh-huh. Teòricament tenim pressupostos a tocar, ja hi ha alguns, no? Alguns números ja dibuixats, no sé què els hi...
Què els sembla? No sé si el tema del Club Natació, per exemple, d'alguna manera es pot resoldre amb aquests pressupostos. No, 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 no es podrà resoldre en aquests pressupostos. No, és un tema molt, molt diferent, però en aquest cas et diré que el tema pressupostari, bueno, de fet vam fer una reunió amb la regidora de l'Hisenda, la Carme Almirall, i vam valorar doncs, una mica els números que tenien. De fet, ja et dic, no ens van presentar ni partides, ens van presentar només un paperet molt, molt general i una mica en la línia de dir que no podíem fer gaire despesa i que els projectes de futur s'havien de quedar una mica aturats davant la situació econòmica. No? Aquí nosaltres el que hem defensat és que durant 2 anys hem estat veient ple rere ple com s'estaven, i perdonin l'expressió, s'estaven patant el romanent en factures corrents, en despeses corrents, en coses que no tenien res a veure. Quan el romanent sabem tots que ha d'anar a projectes estratègics, en aquest cas s'ho han estat, com he dit, patant en factures corrents. Home, doncs ara arribem al 2023 sense capacitat de mobilitat, en aquest cas de romanent, i sense poca cintura econòmica, i qui vingui i arribi al 2023 a govern, doncs s'ho trobarà i tindrà problemes, crec. Vostè diu petant, però entenc que també hi ha d'haver informes d'intervenció, no? De secretaria, s'estan fent bé aquestes transaccions, entre cometes. No, la qüestió és que des de la Covid, el 2020, es va aixecar la regla de despesa i, per tant, hi havia barra lliure. És a dir, pensa que nosaltres partim des de l'any 2019 amb un romanent de més de 35 milions d'euros. 35 milions d'euros, que no és poc. És cert que hi havia moltes partides, vora els 10 milions d'euros, que ja estaven molt compromeses. Però, clar, pensem que des dels 25 milions d'euros fins a no tenir res o tenir molt poca capacitat de moviment, s'han gastat molts diners, sobretot, ja et dic, en factures corrents, en determinades partides, quan en realitat el tema era moure partides que no estaven executades i contínuament s'ha estat tirant de romanent, ja dic, ple rere ple ho estàvem denunciant des del nostre grup, i després altres grups es van sumar al carro aquest, no? de dir, escolti, què està passant amb el romanent, no? Perquè al final el problema és que un cop s'aixequi, o sigui, ja no tinguem aquesta regla de despesa aixecada, els ajuntaments patiran i vindran les retallades. I el problema és que qui vingui haurà d'assumir aquest rol de dir, és que qui va estar en el passat ens va deixar sense res, no? Aquest és el problema, i nosaltres pensem que hem de pensar en clau municipalista, però també en clau pública, és a dir, pensant en l'interès dels vilatans, dels ciutadans, en lloc de pensar en un joc partidista, perquè al final tots sabem que si fas molta despesa durant un mandat pots tenir a molts sectors o a molta gent molt contenta, però al final no és realista, perquè al final hi ha d'haver un equilibri econòmic, no? Sí, és veritat que Sitges té aquesta tradició, també amb els romanents, d'anar pujant i baixant constantment. Manu Rodríguez, res, ens queda temps per una última pregunta. Ara recordava aquelles imatges a l'estiu, a l'agost, d'aquells abocaments de residus, que semblava que era una cosa bastant puntual, diguéssim, però que vostès també volen, entre cometes, desenterrar, no? Recordar aquell episodi. Sí, no, és evident, no, és que ens sobta bastant, no? Perquè de fet el mes d'agost ens van veure unes imatges, les van fer públiques, d'un abocament al Parc Natural del Garraf, i el tema és que aquí el govern de l'Ajuntament de Sitges va dir expressament que obriria un expedient a l'empresa i emprendria accions legals contra l'empresa i els responsables. Doncs bé, ja dic, portem més de 5 mesos i no s'ha fet absolutament res. Nosaltres insistirem i, de fet, en els propers dies i setmanes anunciarem noves accions per tal que el govern acabi d'apurar responsabilitats respecte a aquest abocament. El que no té sentit és dir que defenses l'ecologia, la natura, que defenses el parc, i en canvi després, quan hi ha un abocament tan important com aquest, no facis res i mires a un altre costat. Doncs Manu Rodríguez, ho hem de deixar aquí, regidor no escrit, però recordem-ho, candidat a Valens a les properes eleccions municipals. Hi haurà més candidatures per això, de Valens al Garraf? Sí. Sí, sí, hi haurà. Espero que sigui a tota la comarca.
Sí, als 6 municipis, potser? Intentarem, sí, intentarem. Ja tenim grups a 3 municipis més a la comarca, però s'aniran anunciant. S'aniran anunciant, aquí sí. Avui no. Manuel Rodríguez, el que deia, moltes gràcies per haver tornat i fins a la propera. Molta sort. Gràcies, Pere. Tots vostès també, moltes gràcies per haver-nos acompanyat a una sessió plenària més. Tornem, ja ho saben, d'aquí a 7 dies dimecres que ve amb més actualitat de la comarca del Garraf. Fins aleshores, passin molt bona setmana. Adéu-siau.